Jo soc la Raquel Alavèrnia, tècnica d'inserció i treballadora social, i estic dins de l'equip de professionals que treballem dins del Centre Especial de Treball. Hem engegat aquest nou projecte d'Entrem Tinta, en el que estem treballant no només per estampar tota la roba que fem servir nosaltres en la cooperativa, sinó també per les empreses del territori que ho necessitin i totes les administracions. Em dic Gemma Gallego, treballo aquí a l'Grup Entremi, això també Entremi Tinta, faig moltes coses per aquí fent tasques de el que hi ha per aquí i a vegades quan em demanen una cosa jo hi vaig a fer el que em demanen. Treballen un conjunt de persones amb una sèrie de dificultats diverses, però que mirem que aquestes tasques que tinguin que realitzar siguin adequades a cadascuna d'elles. La nostra funció és acompanyar aquestes persones, les persones que treballen amb nosaltres, amb tot allò que necessitin, no només en adquirir competències laborals i professionals per desenvolupar les tasques que tenen que fer, sinó també un acompanyament personal i inclús, si és necessari, a la família. La gent com nosaltres ens agrada treballar i si ens ho ensenyen, en un moment jo ho aprenc ràpid. Aquest nou projecte a mi m'agrada perquè almenys doblar camisetes i fer tres enganxines i això a mi m'agrada. I aporta un sentit a la seva vida, el tenir que anar cada dia a un lloc a realitzar unes funcions, el tenir que relacionar-se. Tot això són uns hàbits que fa que augmenti la seva autoestima i que se sentin dins de la societat, que se sentin útils, que se sentin que estan realitzant una feina que té un valor. Soc l'Ariadna Massana, soc la fundadora del Zadà. Bàsicament som una marca de roba. Ens vam enterar del projecte Entrem Tinta. Va ser immediatament una connexió genial per aquest input social i la veritat és que després de treballar amb ells per fer etiquetes, samarretes, totes les idees boges que tinc al cap, ells sempre s'hi uneixen. És un lloc on la qualitat sempre prima i no puc dir res dolent. Estic molt contenta de treballar amb ells.